na Clara i na Dana i anem a exposar dos poemes de la Mercè Rodoreda que pertanyen al llibre de Viatges i Flors. És un llibre que és tan senzill com entranyable, tan finet i petitó com meravellós, que basta pegar-li una ullada per veure amb la delicadesa que ella la va escriure. I hem triat, és un recull de sentiments i d'emocions personificades en flors i n'hem triat dos fragments per vosaltres. Esperam que vos agradi. Flor d'orgull. En un prat és sempre la més alta. Créixer entre l'herba de les llunetes li fa creure's que és algú. Totes les flors de la pomera es pensen que són germanes seves, flors de llums, i que ella és l'única flor de la terra. Filla de l'aigua i del sol. Si el noi més petit de la masia la cull i comença a desfollar-la, es resisteix. El martiri equival a l'antic esquarterament. 4 cavalls ben lligats a cada membre, estirant durant hores i hores, fins que cada cavall arrossega un membre ple de sang. Si la flor orgull mor així, ni piula. Flor disfressa. Com els insectes que la por disfressa del color de la branca on són, aquesta flor agafa el color de la paret on neix. Un ocell deixa la llavor, necessita la complicitat de l'ocell. El marlluf salvatge, en una cornissa o en una esquerda. Allà creix i viu, al cim d'una tija prima, cargolada i flexible. Aquesta flor, en forma de campana, tot esperit. Quan és nit closa, s'enfila fins al teu balcó o fins la teva finestra. I et fa dormir si estàs despert, per poder regir els teus somnis quan dorms. Et diu a l'orella que no hi ha ningú al món com tu i que tot el que et volta és ple d'engany. Només tu ets alt, ets pur i altíssim. No hi ha res net. Tot és corcat. El germà, la dona, els amics. I cada nit et fa la mateixa. Fins que ho detestes tot, fins que no pots viure sense ella, fins que glateixes per ella, fins que esdevens solitari, amb la teva ànima i amb la flor. Quan ets ben seu, d'una estrabada es desarrela i desapareix. L'única manera de salvar-te'n és saber-la veure a temps i regar-la amb sol fumant. Començarem interpretant el text de la Flor de l'Orgull, que és la primera que hem fet. Aquest text es refereix, és una personificació de les persones orgulloses, que el que volen és destacar sobre la resta. Aquesta flor ens explica que aquesta flor hauria de viure en un arbre amb totes les seves companyes, totes idèntiques, però ella vol destacar i que decideix créixer al camp, on tot és herba, curta, i ella surt davant. Però això té un risc. Si destaca sobre la resta, pot ser que un nen, tal com diu el text, l'agafi i comenci a arrencar-li els pètals. Té un risc, però tal com diu ella, si la flor, orgull, mor així, ni piula. Per què? Perquè prefereix morir així, havent destacat de la resta, que no haver-se callat i viure amb els altres als arbres. Després tenim la flor d'espressa. Parla de... No sé si alguna vegada vos haureu topat amb aquest tipus de persones, però parla de persones que amb un discurs perfecte, amb unes paraules perfectament premeditades, de cop t'influencien fins al punt que perds la teva pròpia perspectiva del món. Llavors, te diuen mentides, t'influencien, t'enganen, fins al punt que deixes de banda coses tan importants com la teva família, els teus amics, la mateixa persona que eres tu abans de conèixer aquella persona. Pot ser parli d'un amic molt important, pot ser parli d'un familiar molt important, però nosaltres suposem que parla d'una parella. Però no parla en un sentit positiu. Per això diu que paraules textuals, diu i et fa adormir si estàs despert per poder regir els teus somnis quan dorms. Aquella persona controla la teva pròpia vida. Nosaltres l'hem anomenades com persones tòxiques, persones que ella mateixa en els darrers dels versos diu en el moment en què les detectes i les veus, no les has de deixar entrar a la teva vida, perquè és molt més important conservar-te tu mateix.
I com a activitat didàctica hem pensat que Mercè Rodoreda, que és un referent de la literatura catalana, pot ser treballar de classe. Aleshores es llegirien aquests textos, es podria triar. Aquest llibre té un recull de totes les flors, hi ha la flor alegria, la flor groga, la flor vermella, la flor felicitat. Aleshores les maneres de ser de les persones que volguéssim tractar, llegiríem els textos a classe i després, amb l'ajuda del professor, s'interpretaria el text. Suposem que és pel cicle mitjà de primària i aleshores, una vegada fet això, els nens, cadascú amb la seva imaginació, s'imaginaria la flor que vulgui i la dibuixaria. Aleshores faria un racó a la classe on fos el racó Mercè Rodoreda i es pengessin els dibuixos allà. I treballaríem la creativitat, alhora la llengua catalana i un referent de la nostra cultura. Molt bé.